altre que el reconeixement a aquell alumnat emprenedor, amb un intel·lecte ple d'idees i que una vegada a l'any en tria una per realitzar o bé una producció literària o bé un objecte tecnològic o bé les dues coses. Per poder premiar aquest alumnat cal la implicació desinteressada de molta gent i moltes institucions. L'AMPA, l'Ajuntament, professorat de l'IES Maestrat i famílies. Per això volem agrair les hores que s'obre el taller de tecnologia sense tindre classe, les hores que s'organitzen els correus amb les creacions literàries, l'empenta rebuda dins les classes per participar, la preparació dels músics i els assajos per poder tindre una festa ben animada, la preparació dels lectors de poemes per commemorar Sant Jordi. En definitiva, gràcies a tota aquesta gent, avui podem celebrar un Sant Jordi literari i tecnològic. Un Sant Jordi amb la presència de roses que simbolitzen a cada alumne, on cada pètal representaria els sabers que s'impartixen des de cadascuna de les matèries i que conformen al final éssers complexos, característics i, el que és més important, únics. Cadascú de vosaltres, alumnes de l'IES Maestrat, sou únics i com a tal heu d'aprendre a respectar i a ser respectats. Sense més preàmbul, encetem l'elogi a la iniciativa i al saber. Un fort aplaudiment. Dir-vos també que volem agrair la presència de l'AMPA, en Fanny, aquí present en nosaltres, Fanny Fraga, no és així, i Marc Esteller com a representant de l'Ajuntament de Sant Mateu i també com a representant del Departament de Tecnologia. També tenim aquí el representant del Departament de Lletres Valencià, en aquest cas, Alejandro Marta. Fort aplaudiment per a ells també. Primer començarem amb el repartiment dels Premis de Ciència Agrapats. No sé si tenim la percussió ja preparada. Sí? Anem a donar el segon premi. Primer lliga. Bueno, estava tot massa ben preparat. Aquí han d'haver imprevistos. Ara llegiran un poema als nostres alumnes de tercer. Cançó de la rosa de paper, de Vicent Andrés Estellés. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa, i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta, i ningú no va saber. Què tenia aquella rosa? Una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però com una consigna circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Moltes gràcies. Un poema ben emocionant. Anem a passar ara a repartir els premis de ciència agrapats. En primer lloc,
Primera categoria, segon guanyador. Unai Orenga Bellmunt, de primer de SOD. I fa lliurament del premi Fanny Cifra. Enhorabona, Unai. Anem a repartir el primer premi de la primera categoria. El primer premi serà per a Lídia Viraroi. Marc Esteller li fa lliurament del premi. La xiqueta va fer una presentació, el projecte no era preciós, però va fer una presentació que li la van valorar. Lídia. Lídia, Passem als guanyadors de la segona categoria. Segon premi per a Sabrin Sadiki, Jacqueline Palma i Elena Zaharia, de tercer d'ESO A. Fa lliurament del premi Fanny Cifra. el vídeo va salir. Anem ara amb el primer premi de la segona categoria, que és per a Alexandro Martinenko, de primer de FR bàsica. Va lliurament del premi Marc Esteller. Enhorabona, Alexandro. Per últim, anem als premis de la tercera categoria. Marta. Segon premi per a Jonathan Manuel Criste, de primer de batxillerat de Ciències. Lliura el premi Fanny Fraga, representant de l'AMPA. Enhorabona, Jonathan. Val? I primer premi per a una alumna molt experimentada que ha participat la majoria dels anys que ha estat al centre. Ilènia Escoí Jasti, de segon de batxillerat de Ciències. Fa lliurament del premi Marc Esteller. Fins aquí el concurs Ciència Grapats. Passem ara a presentar el concurs de l'Òliba Romancera. Les poques lectures ens aparten de la vida, les moltes ens hi acosten. Amb aquestes paraules, l'escriptor Joan Fuster ens mostra què és la lectura i com ens pot ajudar en el nostre dia a dia. Com ens permet descobrir mons desconeguts, conèixer personatges únics, sentir-nos dins d'un poble o d'una ciutat molt llunyana. Ens permet posar-nos en la pell de protagonistes i sentir sensacions que sense la lectura mai no hauríem pogut experimentar. Llegiu, feu-ho a la vostra manera, en el moment que trieu, amb qui vulgueu, però feu-ho.
i aprofiteu per conèixer-vos i cuidar-vos, perquè la lectura és una manera d'estimar-nos, d'acostar-nos a la vida, com diu Fuster, d'acostar-nos, en definitiva, a altres sensacions que ens serviran per créixer. I tot allò que sentiu, escriviu-ho, amb un diari personal, en una anotació de quadern, en un full qualsevol. Així deixareu constància d'allò que heu sentit i ho podreu rellegir per sempre. Una bona manera d'expressar-vos és amb els concursos, com per exemple l'Òliba Romancera, que ens deixa d'alguna manera veure l'ànima de l'autor o de l'autora. Participeu i mostreu-vos als vostres lectors. A més, volem agrair des d'ací a tots els i les participants en el concurs. I recordeu, si no llegixes no passa res, però si llegixes passen moltes coses. Fem que passen moltes coses. Moltes gràcies, Alejandro, per aquestes paraules tan encertades i tan boniques. Anem a començar pels premis de la primera categoria. En segon lloc, Paula Pascual Sales, de segon d'ESO B. Un fort aplaudiment. Lliura el premi Fanny com a representant de l'AMPA. Enhorabona, Paula. I anem amb el primer premi de la primera categoria, que serà per a Maria Roda Granyana, de segon ESO B. Marc li donarà el premi. Anem amb la segona categoria. En segon lloc, Iago Simó Andreu, de quart d'ESO C, que avui malauradament està malalt, però vindrà la seva germana mateix, en representació a Iago. Li donarem l'enhorabona a Iago, Pilar. Val? I el primer premi serà per a Iris Arribas Sancho, de quart d'ESO A. Primer premi que, recordem, el dona l'Ajuntament de Sant Mateu. Enhorabona, Iris. Vinga. Anem en la tercera categoria. En segon lloc, Adrián Ionut Criste, de segon de batxillerat de lletres. Un aplaudiment, un aplaudiment. Recordem que estos segons premis els dona l'AMPA, per això està Fanny. Enhorabona, Adrián. I anem amb el primer premi de la tercera categoria per a Eloi Esteller Folk, de segon de batxillerat de lletres. Enhorabona als guanyadors, Eloi, enhorabona. I guanyadores.
Sí, no? Anem a escoltar un segon poema? Abril, de Miquel Martí i Pol. Per l'abril, si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú no en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara per fer patxoca, al costat de l'alt patró. Els que vindran per si toca, d'afegir-hi més saó. Perquè Sant Jordi se sente sempre ben acompanyat i ens ajudi els uns i els altres a poder guanyar el combat, que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Per això, quan l'abril pinta tots els marges de color i fa les nits molt més tèbies i el cel més encisador, convé que tots, nois i noies, cantem ben fort la cançó. Per l'abril, si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Anirem finalitzant ja l'acte, però només el nom d'estos que he de cridar. No res. Val. Sí, eren elles. Sí. Res. Donarem per finalitzat l'acte de lliurament de premis. Un acte que, gràcies a que la pandèmia ja s'ha assossegat una mica, ha pogut ser una mica més lluït, no?, de lo que ha sigut estos anys anteriors que hem anat voltant per les classes. Des de la direcció del centre volem agrair la participació de tot l'alumnat, animar cara a properes edicions a la participació, de quan més gent millor. Pensem que sense estos premis, només pel fet de participar, ja es guanya, perquè un se posa davant d'un paper i escriu, o un se posa davant d'objectes que vol tirar i li dona una segona vida, per tant això ja és guanyar, val? I volem acabar ja agraint a tots els participants. Si voleu, poseu-vos aquí al mig, saludeu al públic, val? Que vos facin un fort aplaudiment i acabarem, que vinguen, fiqueu-vos ahí, saludeu. Pianista també, per favor, Lucas, molt bé. Moltes gràcies, heu fet un acte molt lluït. Los músics estén allà, claro, per favor. Va, saludeu. Ai, no saluden estos artistes. Va, yo les toco. Una foto y una salutació al públic, va. Sí, al final, sí. Aplaudim-los de valent o l'any que ve no tocaran, com vulgueu. Vinga, va. Molt bé. I en esta foto per al record acabarem l'acte en el passadoble que hem encetat, no és així? I animem al públic a ballar perquè qualsevol músic vol que la seva música sigui ballada. Per tant, endavant, va.